la Comunitat Valenciana. Només té 2 mesos de vida, però ja se la coneix entranyablement en tot el poble com la Bandeta. Este diumenge actuarà per primera volta. Els assajos de la Bandeta de Bétera són prou intensos, perquè els 60 xiquets que la integren només porten 2 mesos tocant junts. De tota manera, il·lusió no els falta. I com m'agrada molt tocar, pues... I és que també així és dir, els ratos més avorrits ja més passe i ja m'entretenc un poc més. T'acostumbres ja, però quan entres en la banda gran puedes, ja sabes de què va la música, de què va de tocar con tantos instrumentos i tot això. Anar de poble en poble tocant pel carrer. Pel carrer no perquè tinc el cello, però en els concerts i tot això. Esta és la primera banda infantil que naix a la Comunitat Valenciana. Tot i això, un parell de pares no han pogut resistir la tentació de tocar amb els xiquets. Jo tinc 3 fills i ells estudien música. Com que nosaltres no vivim exactament en el poble, vivim en una urbanització propera, no puc deixar-los que vinguin així a soles, de manera que he dut-los en el cotxe. I l'alternativa era o quedar-me en el carrer xerant-me, o anar-me a l'Albar, o quedar-me dins d'ells, en ells estudiant música, i ells se va saber estudiar. La Bandeta de Bétera tindrà la seva prova de foc diumenge. Intervindrà en el concert de Nadal que ha organitzat el Centre Artístic Musical de la localitat. El seu director reconeix que cal millorar molt, però confia en els seus xicotets músics. No se poden manar molt, perquè la majoria de la gent sols té un any en l'instrument i difícilment poden fer-lo sonar, però bé, se van compensant en els que ja tenen certa soltura i, vullós o no, pues, baixin d'algú. Estos joves músics encara tenen un llarg camí per davant, però de moment ja coneixen una bonica manera de felicitar el Nadal. Una tempo.